Què, Martí? Avui vaig a contar-te coses sobre la història de la música. Ara, Clara? Així perquè sí? Perquè sí, no? Perquè en breus anem a endinsar-nos en un espectacle. Serà un concert que recorrerà la història musical. I vull que ens fiquem en situació. Sempre va bé, no? Ah, val, doncs sí. A més, m'agrada la història i m'agrada la música. Clar que sí, endavant. El madrigal és un tipus de composició de música vocal profana, creada al Renaixement. Durant bona part de la seva història va ser polifònic i sense acompanyament instrumental. Els madrigals, freqüentment, tenien entre 3 i 6 veus, però també els hi havia de fins a 8 veus. Els primers exemples del gènere provenen d'Itàlia, de la dècada de 1520. Efectivament, el madrigal italià va arribar a Anglaterra i allí va sorgir una escola important de madrigalistes anglesos, destacant, entre altres, a Thomas Morley. El madrigal normalment es dotava d'una música sense repeticions, per expressar de la millor manera possible el sentit i el sentiment de cada línia i cada mot dels versos del text. El madrigal va esdevenir la forma de música profana més important del seu temps. O Robin, Gentle Robin.
quedat que la música renaixentista és la música europea escrita durant el Renaixement, des de l'any 1400 fins al 1600 aproximadament. Aquesta música encara la considerem música antiga. Sí, i saps què, Martí? Les característiques estilístiques que la defineixen són la seva textura polifònica, que segueix les lleis del contrapunt i del sistema modal heretat del cant gregorià. Jo he llegit que al Renaixement les formes litúrgiques més importants, en continuïtat amb l'època anterior, van ser les misses i els motets. La música secular o profana va tenir cada cop més difusió, amb una àmplia varietat de formes. En el gènere profà destaquen la chanson, la frótola i el madrigal. En Espanya, els romances, l'ensalada i el villancico. I en música instrumental, les danses, el ricercare i la cançona. A continuació, anem a escoltar un villancet que forma part d'una col·lecció de composicions poètico-musicals publicada a Venècia el 1556, amb el títol de Villancicos de diversos autores, a 2 y a 3 y a 4 y a 5 voces. Només se'n conserva un exemplar a la biblioteca de la Universitat d'Uppsala. Va ser descobert i reeditat en 1909. Sí, això ho he estudiat jo. Conté 53 peces amb textos religiosos i profans, 3 en català, 2 en portuguès, 1 en gascó i la resta en castellà. Són anònimes, llevat d'algunes com la que anem a escoltar, Vella de Vos, atribuïda a Mateu Fletxa el Vell. Musicalment són d'una gran expressivitat. El conjunt procedeix de la cort valenciana del lloctinet Ferran d'Aragó, duc de Calàbria, raó per la qual se li dona també a dit conjunt la designació de Cançoner del duc de Calàbria. No abandonem el Renaixement encara. Entre els compositors més destacats tenim a Josquin després, Orlando Di Lasso, Tomàs Lluís de Victòria, Palestrina. Aquesta explosió s'explica fonamentalment per la difusió aconseguida amb l'aparició de la impremta. Un gran nombre d'impresos i manuscrits ens han fet arribar l'amplíssim repertori polifònic profà renaixentista. Quan Palestrina es va retirar com a mestre de capella en Roma, li va succeir Giovanni Maria Nannini. Aquest compositor va ser molt popular en la seva època, sobretot pels seus madrigals. Us oferim, doncs, un altre madrigal,
però amb sorpresa, perquè l'interpretarà un cor de càmera format per a aquesta ocasió tan especial. Orfeo Cantado, de Giovanni Maria Nannimo. Tot un luxi en aquesta nit coral d'estiu. L'estil barroc apareix en contraposició a l'estil renaixentista. Sí, això sol passar. És monòdic, apassionat. No obstant, han arribat fins a nosaltres compositors que han escrit en ambdós estils com Monteverdi. És a dir, que la transició no va ser brutal, sinó com progressiva. Els compositors, encara que menys freqüentment, continuaran composant per a cors distribuïts, especialment en dues o més formacions. Vols dir, Clara, 2 o 3 cors físicament separats? Sí, Martí, però normalment eren 2. Ah, ja recorde. El barroc aporta 3 noves formes musicals d'interès per a la música coral. L'òpera, l'oratori i la fuga. Això és, Martí, la fuga. La fuga coral tindrà el seu culmen al segle XVIII. Però hauríem d'avisar que el que anem a escoltar ara no és barroc, sinó... Calla, Martí, calla! Podries haver sigut divertit que ho descobriren ells. Sí és, però no és. Bueno, no sé com explicar-ho. Ala, doncs és igual, que segur que se n'adonaran amb eixa estupenda pista que els has donat. Puc arreglar-ho. Estimat públic, esbrineu quan sona Johann Sebastian Bach i quan no. Fuga d'Urgenat.
classicisme. El classicisme és un període marcat per mitja dotzena d'autors i per la importància en funció de la seva música instrumental. Parlem de Joseph Haydn i pensem en les seues més de 100 sinfonies. Quan pensem en Mozart, a part del Requiem, es venen al cap els seus concerts i també les seues sinfonies. Però allà on el classicisme té importància com a època és en la gran música coral, tot i que la música religiosa es va veure afectada per la disposició papal de prohibir la música amb orquestra dintre de les esglésies. Podem destacar les misses de Haydn, obres que mostren una evolució de la música cap a noves etapes que desembocaran en el romanticisme. I els seus oratoris què? Això sé jo, la creació i les estacions. La creació exigeix una gran orquestra i el cor té reservat un important paper. Això fa que, de manera semblant al que passa amb les estacions, siguin obres de culte per a un cor d'un nivell una mica avançat. I de la música coral de Mozart, que hem de destacar, a part del ja conegudíssim Requiem, una obra amb tota una càrrega mediàtica afegida que no li resta, però, ni un gram de música d'extrema qualitat. Trobem la missa de coronació. Clara. Digues. Mozart, a més, té totes les seues òperes amb interpretacions importants a càrrec dels cors i Domeneo de Ricreta, La flauta màgica, Le noche de Fígaro. I què em dius de la península Ibèrica? Un autor contemporani era Antoni Soler, un músic format a l'Escolania de Montserrat i que va exercir com a compositor al monestir de l'Escorial. D'ells són molt conegudes les seves aproximadament 200 sonades per a clavecí. Però tant, o més important, són els seus 128 villanticos, que són petites nadalenques amb la missió de donar a conèixer el misteri de Nadal des de l'altar i en la llengua vernàcula. Doncs ara de Nadal res. Anem a escoltar un cànon de Mozart, el Brindis. Tot i que no és part d'un oratori ni d'una òpera, es transportarà en aquest viatge pel text musical. Anem apropant-nos al classicisme. El Brindis. Levantemos nuestras copas, llenas de vino espumoso,
Clara, ¿tú sabries explicar les diferències entre classicisme i romanticisme? Doncs la música del classicisme és elegant, ingeniosa, agradable, organitzada. Els concerts i les sinfonies tenen una estructura clara i la música romàntica és una expressió de sentiments i emoció. És un poc més complicada, diria jo. I el compositor és vist com un artista amb sensibilitat especial. Les obres instrumentals són més llargues. El compositor romàntic es rebel·la contra les normes clàssiques i busca la lliure expressió. Això va començar a partir de 1775. L'home romàntic es caracteritza per una gran exaltació idealista, filantropia, amor a la pàtria, amor a la dona ideal. I clar que són ideals. La conseqüència lògica és el pessimisme i l'agonia. Per superar la frustració, tria l'evasió i busca inspiració en els temes exòtics, medievals, fantàstics, en els somnis, el seu món interior, subjectiu i solitari. El romanticisme té predilecció per les xicotetes peces vocals acompanyades al piano. S'anomenen lied i són una íntima unió entre poesia i música. També per menudes formes pianístiques lliures i d'un sol moviment. El virtuosisme de l'intèrpret serà el centre de tots els salons. L'òpera experimentarà un gran desenvolupament. L'orquestra serà desjustrant, apassionada i espectacular, fins a arribar al drama wagnerià. Escoltem ara un lied romàntic, íntim, senzill, en estil refinat. La barcarola de Jacques Offenbach.
Avança el segle XIX. Europa està en crisi. Els valors estan en crisi. Nosaltres mirem ara cap a Espanya, que lliura la guerra amb els Estats Units i la perd. Espanya ja no és un imperi. El pessimisme nacional s'expressa amb la tendència estètica del modernisme, que simbolitza l'evasió de la realitat. O amb el regeneracionisme, redescobrir Espanya. Apareixerà l'anomenada en literatura generació del 98 i posteriorment la generació del 27. Emmarcada en un context de grans conflictes que derivarien en la Guerra Civil al 1936, sorgeix un moviment d'autors i artistes que van produir grans obres literàries. Vicent Aleixandre, Luis Cernuda, Jorge Guillén, Pedro Salinas, Federico García Lorca i Rafael Alberti. Un poema d'Alberti i la música de Salomé Díaz es transportaran a la cançó popular, al folklore i a la tradició musical espanyola de la generació del 27. La niña que se va al mar, Rafael Alberti. Lleva la falda la niña que se va al mar. Que blanca lleva la falda la niña que se va al mar. Ay niña no te la manches la tinta del calamar. Ay niña no te la manches la tinta. Martí, que estem arribant a casa. Ens situem en ple franquisme, al 1959. Miquel Porter i Moix, com a pioner de la nova cançó, va ser el primer del grup dels 16 jutges en aquest moviment artístic. Ell havia cantat a corals i es va animar a cantar en solitari per ajudar a normalitzar la llengua. Compaginava la cançó amb la feina de llibreter i crític de cinema. La nova cançó, diferenciada del cant coral, del couplet o de les cançons de muntanya, tenia
clares arrels franceses i s'articulava com a un moviment de reivindicació idiomàtica de caràcter democràtic. Els 16 Jutges va ser un grup de cantautors als quals el va unir Raimon al 1962 en una actuació conjunta a Barcelona. El nostre cantautor de Xàtiva va actuar a l'Olímpia de París. Sí, i l'èxit va anar creixent fins a enllestir en el disc Cançons de Roda del Temps, que unia en un sol treball tres referents importants de la cultura catalana del moment: Joan Miró, Salvador Espriu i Raimon. Doncs ja saps quina cançó anem a cantar ara, no? Sí, Clara, una de les meves preferides. Aquesta és una cançó existencialista que reflecteix una actitud concreta del nostre cantautor Raimon cap a un projecte de vida molt més humà. D'un temps, d'un país, Raimon. Que sea nostre, d'un país que ja anem fent. Conten les esperances i plore la poca fe. En les pistoles era la vida s'afanyava, i entre la mort s'afanyava.
Estimats amics i amigues, el nostre viatge està arribant al final. Ens quedem a la terra, un cop més, per fer la cloenda del nostre concert. El temps de la dictadura va passar i esdevingué la democràcia. Sí, i han passat molts anys des d'aleshores. Però, Martí, encara hi ha coses per canviar, no creus? I tant, encara hi ha cançons de l'època de la transició que, mira, com si no hagués passat el temps. No ha caducat el seu missatge. Però així estem nosaltres, la gent jove, amb molta força i els ideals per davant. Que fort que et veig, eh? Així m'agrada. Igual que Espencat, el grup que ve de la Marina Alta. Espencat, junt a la Gossa Sorda i Obrim Pas, està considerat un dels grups valencians més desafiants pel contingut crític de la seva obra. La lletra d'aquesta cançó la va escriure, adaptada del text original, una escola pública, Gabriel Miró, de Cal. I a nosaltres ens agrada tant que volem cantar-la per dir adeu amb esperança d'aconseguir un somni. El somni d'una educació de qualitat on la nostra llengua tinga valor. Valors com la solidaritat i la il·lusió. La il·lusió i la creativitat, l'art, la música. Gràcies a totes aquelles persones que formen part de l'art i de l'amor per la música. I que dia a dia, amb el seu esforç, treballen per una educació millor. Per un món millor. Cridem als quatre vents que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede pateles de la qualitat que transferem. Una xarxa molt gran d'educació plurilingüe on el valencià és la clau del que dic. Fomentar els valors per un futur sostenible i aprendre a estimar els amics. Barreja de cultures sense perdre identitat. Fomentar la convivència, respectar els drets humans. Pintarem la nostra escola d'il·lusió i d'alegria. Somiarem el demà. Perquè vull, perquè tinc ganes de somiar. Som la part que naix de la llavor que s'ha sembrat. I de qualitat, les il·lusió que va, perquè veiem la nostra dignitat. De la nostra sense ignorar. I tota la gent que ens fa passar. Cridem als quatre vents que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede pateles de la qualitat que transferem. Una xarxa molt gran d'educació plurilingüe on el valencià és la clau del que dic. Fomentar el valor per un futur sostenible i aprendre a estimar els amics. Barreja de cultures sense perdre identitat. Fomentar la convivència, respectar els drets humans. Pintarem la nostra escola d'il·lusió i d'alegria. Somiarem el demà. Perquè vull, perquè tinc ganes de somiar. Som la part que naix de la llavor que s'ha sembrat. Escola nostra i de qualitat. Les il·lusió que va, perquè veiem la nostra dignitat. De la nostra sense ignorar. I tota la gent que ens fa passar. Que no mor mai.
aquesta cançó tan reivindicativa i amb aquests músics tan excepcionals i aquestes xiques tan meravelloses, acomiadem este curs. Hombre, sí. Però som la majoria xiques, elles molt guai, però xiques, Us donem les gràcies per haver estat ací acompanyant-nos, per haver participat, per haver fet que esta nit siga màgica. Moltes gràcies i fins l'any que ve.